crítica i contracrítica. Amb ell acabaré. Tancat a casa la major part del temps, no sóc amant de llepar. No tinc temps ni pensaments de trobar-me en tal cas. Jo sóc qui sóc. Si vols veure'm, em veus. El meu treball el demostra com puc, i tant com puc em dóna tot a ell, millor, pitjor, el judici ja és nostre. I amb l'ofici arribaré a ser vell. Llavors veurem quina retribució em tocarà una vegada jubilat. Si dic això és perquè, com he dit, no sóc amant de llepar ni un sol dit. Jo sé que vaig amb les meues cançons saltant històries, saltant situacions. Ara dic groc i després passe al verd. Sé que és difícil seguir-me l'explicar, per tant, per tots em vaig a presentar. Jo així explique a la meva manera uns fets, un temps, una estima, una idea. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Per a uns pollet, per a uns altres, sóc una fera. Si, com he dit al vell començament, sóc dels qui resta a casa el major temps, no és pas per boig ni per sentir-me estrany, és pel dubte. I dubte molt, companys. Quina és la porta que s'obre sense pany? Quantes persones et reguen sense engany? Quants parlen d'ells dient que de tu parlen? Quants m'estaran posant en dubte ara? Doncs jo repeteixo. Jo parlo del meu temps, estimo el viure d'un colp ja per a tothom, tinc un partit i tinc una ideologia, dic el que dic sense cap covardia, però també sé el preu de tot això. Més tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. M'aïllaran dient que m'ha aïllat, diran o diuen que ja sóc acabat. Jo no pense pas donar-me per vençut. Mentrestant jo no me'n passe la porga d'aquells qui creuen que tot està tan clar. Respecte a això, amb tot el meu respecte, admire artistes, admire comedians, però jo sóc jo i no em puc deslligar. De mi mateix, poc més puc explicar. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso.